Bona tarda i benvinguts un dia més a La Furgó. Avui som a l'Arxiu Municipal de Reus i Comarcal del Baix Camp per parlar d'una exposició que es va inaugurar el dilluns passat, el Papa Luna, Pontífex d'Avinyó i Senyor de Reus. I per parlar-ne som amb l'historiador i comissari de l'exposició, l'Eduard Juncosa. Bona tarda. Què tal? Com estàs? Bona tarda, Cristina. Molt bé, molt content de tenir-vos aquí. Després podem parlar exactament de què es tracta aquesta exposició, però a mi m'interessa molt saber com sorgeix tota aquesta idea i com s'arriba a tenir ara tota aquesta informació aquí a l'arxiu. Mira, al llarg d'aquest any es commemora el 600 aniversari de la mort del Papa Luna. Llavors m'havien encarregat participar en diverses activitats, per exemple una macroexposició que es va fer a Saragossa la primera part de l'any, a la Institució Fernando el Catòlico per unes conferències de novetats historiogràfiques, em van convidar també temes de Peníscola i Llueca, tots els llocs on hi ha hagut vinculació de la figura i el territori, i en canvi encara no s'havia fet res a Reus, d'on va ser senyor feudal, i és el títol que té dels primers que té i de l'últim que se'n desprèn. Llavors vaig pensar que era una bona ocasió per reunir-me amb la regidoria de Bon Govern, Transparència i Participació, amb la senyora Montserrat Flores, i proposar si l'arxiu, tant el municipal com el comarcal, es podien implicar en una activitat que fos una mostra de la documentació i bibliografia que tenim al voltant d'aquesta figura tan, tan interessant. Llavors també s'hi va relacionar el centre de lectura, que s'ha dit una sèrie de volums, i vam pensar que totes aquestes institucions podien generar unes sinergies que, a més d'això, el temps que durés l'exposició, poguessin donar lloc a unes conferències a tres nivells. Un nivell més global de la figura, del seu temps, del context en què visqué. Una segona, dedicada a la figura en perspectiva política i la relació amb el territori més ampli, regional, i després una participació de la figura en l'ens local, o sigui, tot el que implica ell com a senyor de la vila de Reus. I això va sigut una mica el resultat que teniu en aquesta exposició i el que tindrem en aquestes setmanes en el cicle de conferències. I si parlem de l'exposició en concret, exactament aquí a l'arxiu, quina informació podem trobar? Què hi podem veure? El primer que he de dir és que no és exhaustiu. Primer, perquè hi ha un espai limitat, i segon, perquè encara hi ha marge de recerca. O sigui, no s'ha descobert tot, i això també pot animar a noves persones que es puguin interessar en la figura a formar-se i poder entendre què ens està dient aquests documents que semblen encriptats i hem d'aprendre a llegir i interpretar correctament, que això és el que ens forma els historiadors professionals. No? A nivell de documentació he seleccionat les peces que em semblaven més interessants. El punt de partida és un llibre de l'Ezequiel Gord, que és un doctor que va ser arxiver d'aquesta casa, que a l'any 87 va publicar sobre Benet XIII en relació amb el senyoriu de Reus. I a partir d'aquí es van trobar uns documents que van servir com a punt de partida i anar obrint el marc, el ventall, que han sortit noves dades i nova informació arran de la recerca d'aquests últims mesos. El que s'exposa és tres tipologies fonamentals de documentació. D'una banda tenim protocols notarials, de l'altra banda tenim llibres del comú, de comptes, o sigui, el tema de la gestió municipal del municipi, i després una sèrie de selecció de pergamins del fons municipal. A nivell dels protocols notarials, tenim dades des del primer dia que passa a ser cambrer de Tarragona. Això ho hem d'explicar. O sigui, d'entre les dignitats del capítol de la Catedral de Tarragona, una de les figures és el cambrer. Aquest títol automàticament comportava senyorius jurisdiccionals o territorials, senyorius en diferents punts del camp, i entre els quals hi ha la vila de Reus. O sigui, el fet de ser cambrer de Tarragona suposava que passaves a ser automàticament el senyor feudal de Reus. Fins al temps del Papa Luna hi havia dos senyors a Reus, hi havia el cambrer i el caslà. La importància del Papa Luna és que ell va comprar els drets de la caslania i va fondre el doble senyoriu en un únic senyoriu. Per tant, a partir del moment del Papa Luna passa a tenir Reus només un senyor feudal, que en aquest cas serà ell i després els que vinguin després. Ens trobem documentació extraordinària, com per exemple tota una nòmina dels caps de casa de la vila, que són homes i també vídues que gestionen patrimonis familiars, que li juren fidelitat i homenatge al nou senyor. En aquest cas a través de procurador, perquè en aquell moment ell no hi és aquí, però té un procurador
que rep aquest jurament de fidelitat i homenatge dels vilatans. Després, diversos documents que ens mostren com funcionava la gestió del dia a dia d'aquest senyoriu. I després, a nivell dels llibres de comptes, ens trobem dades molt, molt interessants. Per exemple, són llibres fragmentaris, no tenim tota la sèrie cronològica sencera, però pels que tenim, sabem, 1403, és un llibre que a la mateixa portada ja trobem una cosa interessantíssima, que és la representació de la rosa, l'escut municipal, encapçalada amb una creu patriarcal, és aquest símbol papal, on ens parla de que Reus fa unes festades. I aquestes festes es fan per celebrar l'alliberament del papa del Palau d'Avinyó. Allà havia estat pres durant un temps, se'l va alliberar i la ciutat, la vila respon amb unes festes. I aquestes festes les tenim no documentades a nivell cronístic, o sigui, explicant-nos tots els detalls, sinó a nivell de gestió econòmica. Paguem tants sous o tants diners a tal persona perquè ha tocat unes trompetes per la festa de Nostre Senyor el Papa. O sigui, doncs això ho anem veient en tot aquest volum de 1403. El 1411, què és interessant aquest segon volum? Perquè ens demostra la presència del papa com a tal a la vila. Sabem que hi ha sigut l'any 1410. No tenim el llibre del 10, que ens donaria molta més informació, per desgràcia. El de l'11 encara té seqüeles, com per exemple el fet de pagar l'allotjament dels homes d'armes del papa a la vila de Reus. I això ens demostra que aquí hi ha sigut. Sabem que aquell any també va estar a Tarragona. I en aquest context, que és quan se li retira després ja l'obediència dels regnes i terres de la corona d'Aragó el 1415, el rei Ferran d'Antequera decideix retirar-li l'obediència i a partir d'aquell moment ell se'n va a refugiar-se ja fins que es mori el 1423, el 1423 al castell de Peníscola. No estava tan clar que la retirada definitiva fos a Peníscola. I una de les ciutats que va reclamar més insistentment que la cúria del papa s'establís allí va ser Tarragona. Això és una cosa que havia descobert en el moment que vaig estudiar la tesi doctoral. Doncs en tot aquest context és el que va sortint en aquesta anàlisi de documentació. I a nivell dels pergamins en tenim de diverses tipologies, un dels quals, 1390, ell encara no és papa, ho serà el 94, és cardenal i legat, i en presència a la vila de Reus, al castell del Cambrer, rep les peticions o súpliques dels vilatans. Totes aquestes súpliques encaminades cap a millorar el govern municipal. I llavors també tenim la resposta del senyor a aquestes súpliques de la municipalitat. Tenim una translació, un transumpte, que és una còpia fidedigna, de la carta de població de 1186. O sigui, en temps del papa l'I, uns segles després, es reafirmen aquelles franqueses, privilegis que s'havien donat inicialment a la vila quan es funda a l'època medieval. I després, butlles relatives a qüestions beneficials. I aquestes butlles, l'interès que tenen és que encara mantenen la butlla, que és el segell que dona nom a tot el document. Una mica és això el resum de la documentació. Doncs ja ho veieu, superinteressant aquesta exposició que podem veure aquí a l'Arxiu de Reus i Comarcal del Baix Camp fins al dia 1 de desembre. I també és superinteressants les conferències que vindran de cara a la setmana que ve i les següents. Això és tot per la Furgó d'aquesta tarda. Ens veiem a la propera i moltes gràcies al comissari de l'exposició, l'Eduard Juncosa. Fins la propera!